Perdoneu el retras, els que esteu de casa especialment, no que esteu allí a casa o al lloc de feina, no? Esteu esperant que comenci la xerrada d'avui. Ens veieu correctament? I sentir-nos? Bueno, ningú diu res, entenem que sí. Sí, us sentim... Em sentiu? Us sentim bé? Sí, sí, sí. Bé, bon dia a tothom, els que us trobeu aquí presencial a la delegació de Lleida del Col·legi Oficial de Treball Social i als que ens acompanyeu en format híbrid a través de la pantalla. Primer de tot, agrair al senyor Carlos Enjuanes, no, que el regidor d'Acció Social i Innovació Social de la Paeria de Lleida, que ens acompanya avui per oferir-nos un espai de diàleg i coneixement per parlar del projecte del Hub Cívic de Balàfia i en general del model d'inclusió social de la ciutat de Lleida. Hem volgut oferir aquest espai com a col·lectiu professional que som i que creiem que és imprescindible participar activament en aquest debat, no? I defensar una mirada basada en els drets, la dignitat i la inclusió, ja que, com vam avançar en el comunicat que vam publicar fa 2 setmanes, no? Des del TESCAT, alertem que qualsevol discurs que vinculi les persones sense llar en perill, incivisme o inseguretat genera estigma i vulnera els principis del treball social, no? I dels drets humans. Abans d'iniciar la xerrada, comentar-vos una cosa a nivell d'aspecte tècnic. La xerrada serà gravada, llavors si hi ha algú que no vol ser gravat i es troba online, apaga la càmera, cap problema, i si algú de la sala no vol ser gravat, jo crec que només us enfoque la part, només que us fiqueu cap allà ja no sortiríeu. També en quant a funcionament, no? Ara el senyor Carlos ens explicarà primer, no, el projecte i hem reservat per l'espai de diàleg i preguntes millor cap al final per no interrompre. Els que esteu des de casa podeu aixecar el micro i en aquell moment, si voleu engegar la càmera perquè us veguem, i els que esteu aquí ja ho anirem aixecant la mà. I bé, endavant, moltes gràcies. Perfecte. Doncs saludar-vos a totes i tots, els que esteu presents, que hi ha molta gent coneguda, també els que esteu de forma virtual. Presentar-me, com comentava, soc Carlos Enjuanes, soc el regidor d'Acció i Innovació Social i el tinent d'alcalde d'Acció i Innovació Social. Això té dues vessants. Acció i Innovació Social, la regidoria és la regidoria de Serveis Socials, la traducció senzilla, però sí que l'àmbit engloba també els àmbits d'atenció a les persones, per tant, educació, joventut, cooperació, drets civils, persones grans, etc., fins a 10 regidories, amb una voluntat una mica d'englobar o de marcar llaços. No faré molt context, però sí que us he d'agrair dues coses. La primera és veritat que genereu aquest espai. De fet, explicant aquest projecte i el model d'inclusió no és que ens costi, però ho hem de fer nosaltres i que d'alguna forma proactivament es generi aquest espai és molt d'agrair. Jo crec que és de les primeres vegades que passa i, per tant, és genial que nosaltres ens deixem portar, vull dir, heu organitzat el lloc, heu convocat i, per tant, això us ho agraeixo. I, òbviament, el segon agraïment absolut és del comunicat, perquè del comunicat hi ha dos elements importants, que és el generar aquest comunicat de forma proactiva, però ser valent per generar el comunicat. Això, amb entitats inclús socials que treballen amb l'àmbit, jo he treballat en una entitat social i quan et dius posiciona't, ostres, hi ha una certa reticència a fer-ho, tot i que, evidentment, estem parlant d'entitats que el seu fi és treballar amb el sensellarisme. El fet que hi hagi ens, i sobretot al col·legi, que ja sé que té sentit, però que ho faci de forma explícita és d'agrair. De fet, us he de dir que heu generat una certa cadena de posicionament, i us ho dic així, que era, fins ara el rebia per WhatsApp. Escolta, estem d'acord, tal, ostres, el que us esteu trobant potser no és el que hauria de ser, etc., però amb vosaltres realment s'ha generat aquest obrir les portes. Això amb dones, Associació de Dones de Lleida, diferents entitats. També, com a context i per no complicar la cosa, no tinc presentació del model d'inclusió, però és veritat que s'ha de contextualitzar aquest projecte dintre del model d'inclusió.
que precisament el que busca és ordenar i fer un itinerari de com ha de ser l'atenció a les persones sense llar, amb el concepte tots, o quasi tots els conceptes etos, les categories etos. No totes, però quasi totes. De fet, us podria dir on vam tallar. Però una mica estructurar-ho. I és veritat que és una estructura que no és només d'equipaments, sinó hi ha una fase d'equipaments, una fase de gestió i una fase d'elements complementaris. Els equipaments és el totxo, hi ha d'haver, si estem parlant de sensellarisme, té una relació amb llar o amb sostre i, per tant, hi ha d'haver un espai que generi aquest sostre. Després hi ha aquesta gestió d'elements de sensellarisme. Aquí podem parlar també d'educadors de carrer, de la intervenció al carrer, d'inclús l'alimentació, el menjador, etc. I després hi ha una última part que també parla aquest document de 80 i pico pàgines, que és quines qüestions complementàries, per dir-ho senzill, poden generar aquest procés d'autonomia. Estem parlant de la formació, de addiccions, de salut mental, com treballar aquestes qüestions que a vegades van implícites en aquesta situació. Per tant, el model d'inclusió el que pretenia era tindre un camí, un full de ruta. La primera part és la de l'equipament, la del totxo, és la que genera més atenció, però us he de dir que hi ha projectes implementats de la segona i estem començant de la tercera. De fet, l'educació dels educadors de carrers, que hi havia un equip que estava només, hi havia un equip d'inclusió als serveis socials tot l'any, i quan hi havia dispositius estacionals, al d'estiu i al de l'hivern, hi havia un cert complement d'altres persones. Aquestes persones ara estan durant tot l'any. Per tant, d'alguna forma han duplicat la intervenció al carrer. Ha sortit en premsa? No. Ha generat polèmica? No. Ha generat agraïments o felicitacions, no agraïments, sinó felicitacions? Tampoc. Però és veritat que el model d'inclusió no és només el totxo. Òbviament, el totxo és important. I al totxo hi ha equipaments de més dimensió, no de plaça, sinó de més dimensió econòmica, inclús impacte, i n'hi ha uns que menys. De fet, estem treballant també en qüestions de pisos. És veritat que també us he de ser realista. Lleida i moltes ciutats tenen un problema d'habitatge enorme i és un problema d'habitatge que és generalitzat. I aquest s'està treballant i nosaltres també estem treballant el tema de l'habitatge per persones sense llar. Però entremig hi ha una franja de risc, que és la que ens hem d'acabar de treballar. No sé si m'explico. Vull dir, però si habitatge nou soluciona que, evidentment, hi haurà un vell que s'anirà també distribuint i els mercats s'anirà estabilitzant. Hi ha persones que viuen al carrer, un housing first, sí, ja estem treballant. El model d'inclusió inclou aquest tipus d'equipaments, però és veritat que hi ha uns equipaments de risc de dir, ostres, estic en infrahabitatge, potser hauria de solucionar, ocupacions, etc., que és una mica la franja encara a treballar. Per tant, el model, com dic, és el full de ruta. Un full de ruta que, si et preguntés quanta gent se l'ha llegit, evidentment, no sé si es podria comptar. Hi ha gent que, no dic per vosaltres, ho dic perquè gent que directament ho critica, no tinc la sensació que se l'hagin llegit. En tot cas, sí que és veritat que tenim el suport de la Generalitat i d'altres administracions. I un d'aquests, i aquest, d'alguna forma, model vol treballar a nivell de sensellarisme en dues vies, combina les dues vies. Això sí que una mica no estem tan d'acord amb només fer un model de housing first, d'allotjament directe, és una cosa que es contempla, però nosaltres encara plantegem un cert model d'escala. Un cert model d'escala on bàsicament el que busquem és que no hi hagi salts molt enormes entre un tipus d'equipament amb un altre. Us explico. Fundació Jericó té aquest sí que és un alberg, un element residencial de primera atenció, que evidentment està bastant ple, això el Pau ho sap, però també teniu a Consell Comarcal també places. I després hi ha equipaments dispositius estacionals, però després hi ha pisos d'autonomia. El salt de passar amb un cert perfil de l'equipament de la Fundació Jericó
a un pis d'autonomia és un salt que consideràvem massa alt. Per això vam idear uns equipaments entremig, on fossin equipaments de mitja estada. Mitja estada vol dir que tu has fet unes fases al teu procés, et deriven amb un cert equipament i si compleixes unes altres fases, passes al pis d'autonomia, que és aquest pis de revisió setmanal o que ja és absolutament autònom. I buscàvem, per tant, un element no tan massiu a nivell de quantitats com el de l'Alberg, l'espai residencial de la Fundació Jericó, però tampoc no pisos. I és quan surt el concepte hub cívic. Perdó, és quan surt el concepte del servei residencial que estarà dintre del hub. Una mica la idea d'aquest espai. Un espai on ja no sigui exclusivament que el senyalis aquest és l'edifici d'inclusió, sinó que un espai que tingui altres elements. Per a que obligatòriament es combinin? No. Per a que hi hagi les possibilitats que es combinin? Sí. Per tant, el concepte, i ara canvio, el concepte hub no és que tot el concepte hub cívic, i aquest ha sigut un error a nivell de comunicació, entre dintre del model d'inclusió. No. El concepte hub cívic té uns serveis que són de model d'inclusió sense llarisme, però està dintre d'un marc que hi ha diferents coses. I, curiosament, és el que et compra la Generalitat i de dir, no, és que jo aquest servei residencial el vull emmarcat amb altres coses veïnals, comunitàries, etc. Per tant, és veritat que és molt difícil explicar això, és veritat que comunicativament no és parlar d'Alberg, és facilíssim. És un Alberg, ja està, tothom ho entén, i aquí, mireu, he estat un ratet explicant alguna que no és veritat, no és senzill. Però el hub és un equipament sociocomunitari on hi ha serveis, ara ho explicarem, municipals, serveis per a la comunitat, serveis veïnals, i hi ha una part, òbviament, d'un servei que directament és el del model d'inclusió. Anem a la... Serà així, quasi us diria que és al revés. Si hi ha alguna pregunta d'algo que dic, interrompeu-me sense problema. L'última cosa de context, jo em direu molt ingenu, jo fa 2 anys i mig que estic en polèmica, però no... en política, perdó, i en polèmica. Però no m'imaginava el poço de discurs que hi ha. Us soc franc. Soc ingenu i ben pensat i m'ha xocat bastant el poço molt establert d'opinió esbiaixada. És veritat, hi ha unes realitats que hi són, és veritat que hi ha un impacte de persones encara hi ha un impacte, la campanya agrària hi ha un impacte, però lo interioritzat que hi ha un cert discurs. Tu parlaves abans de perillositat i sensibilitat. No dic delinqüència, obertament, són delinqüents, les persones sensibilitats són delinqüents. Això, tal. Dir-me, és que, ahir precisament hi havia el discurs aquest de és que jo pago els meus impostos i, per tant, primer nosaltres i no està clar que és una realitat que no ens estem inventant uns patinets que volen, que estàs fent, sinó és una realitat que existeix. I, per tant, és una realitat que existeix a nivell legal i ètic, està clar en qui li toca. Aquí no diem la Generalitat, ojalà poguéssim dir, escolta, i nosaltres ajudar, però està clar que la llei diu que és Ajuntament qui té les competències de fer. Però ja dic, em sorprèn bastant el discurs. Anem directament al hub. Què és el hub? No, però m'agrada. Perquè l'has ficat en presentació, el PDF? Quina? Aquesta ja per aquell procés. Deixa de compartir. Espera, potser. Potser sí que permet aceptar d'allí. No, lo de aceptar d'allí. A veure si... Ja, una part de... Ara. Algo raro fa. Vale. Perfecte. Doncs, bàsicament, què és... Ui, no, això és al final. M'he equivocat jo. Perdoneu. Per això. Anava al final. Ara ho veig clar. Què és el hub cívic Palacio? És un equipament sociocomunitari. Bueno, direu, ja, ara això ho heu minimitzat. No. Equipament sociocomunitari
està al 2023, al setembre del 2023, ja es defineix com això. Una altra dada del per què ho és, perquè el servei residencial ocupa menys del 25% de la part construïda, no de la superfície total, que seria menys, sinó de la part construïda. I per què ho has de justificar? Doncs per certs discursos, però sobretot per dir és un equipament en general de serveis municipals, veïnals, comunitaris que pretenen connectar persones. Aquí hi ha un triangle, que és el debat implícit, que és qui decideix on van els equipaments. I s'està traslladant que qui decideix on van qui té la responsabilitat de decidir on van els equipaments són els ciutadans. I no és cert. Són les administracions i ho han de fer amb un cert consens, dimensionant, el que sigui, però a ningú se li pregunta on va el CAP. El CAP va a tal lloc i ja està. I és veritat, s'informa, el que sigui. Per tant, aquest equilibri entre que un equipament hi ha unes necessitats veïnals, hi ha unes necessitats d'administració pública, hi ha un finançament, aquest triangle és el que s'ha d'anar combinant i el que pensàvem que havíem combinat bé fins ara. És un impuls per dinamitzar la zona i recuperar el barri per l'espai. Degradat és com està ara. Ara hi ha persones dormint a dintre, hi ha gent que salta cada dia i, evidentment, el nivell de degradació una vegada desafectat a l'equipament és important. Què pretén ser el Hub Cívic? Aquestes fotos no són una invenció, no són IA, sinó són rendes professionals d'un projecte bàsic. Per tant, evidentment, a vosaltres pot ser com a col·legi, tampoc no us diu res, però sí que a veïns visualitzem que és una reforma completa que ja diu el projecte bàsic. Ara ja no pots tirar enrere. Una vegada diu el projecte bàsic això, pots anar a la casella de sortida, plantejar-ho de nou, però no pots tornar enrere. Per tant, la idea és que serà així. Els colors poden ser diferents. Què tenim aquí? Tirarem una mica... Bàsicament, hi ha 3 edificis i zones exteriors. És que sabeu què passa? És que tinc una mica el discurs dels veïns. I ara em sortirà que aquí hi ha una plaça pública i això, vosaltres, bueno, i a mi que hi hagi una plaça pública. Tiraré una mica més endavant, però és veritat que ja es recuperen uns espais que estan tancats amb valles i que hi ha molts desnivells. El que es vol fer és una certa porositat perquè es guanyi espai pel barri. En aquest cas és la part de darrere, que és una plaça pública, i en altres casos segueixen ja unes pistes poliesportives que ja comentaré. Passarem d'això, perquè està més definit després, però bàsicament és que hi ha uns serveis comunitaris i veïnals i sí, hi ha uns serveis municipals. I un d'aquests serveis municipals, que són les necessitats que té l'Ajuntament, és el servei de residencial d'inclusió. La situació, a vosaltres ni fu ni fa. Quants de vosaltres heu estat a les antigues escoles Balàfia? Per fora. Què hi haurà aquí? Busquem... Aquí hi haurà un procés participatiu. De fet, us ho deixaré, us animo que ho compartiu al màxim possible. Tenim la presentació, no? Si ens ho deixem. Es va fer un procés participatiu. En un moment que jo el compro fantàstic del mandat anterior, però sempre l'he felicitat i ho he dit explícitament. Tenia un avantatge, que era un moment on no hi havia el finançament. Bé, això ja ho veurem quan es farà, per tant, es va fer amb certa tranquil·litat i es van definir certes coses. Una d'elles era un menjador social. Un menjador social té un cert impacte. Un menjador social van les persones, no hi van derivades. Menjadors socials que hi van certes persones i van a menjar. Però hi havia altres qüestions que han mantingut, jo crec que fidedignament. Una qüestió era la pista poliesportiva, en un espai que ja existeix, que s'ha de fer porós o es farà porós amb reixes obertes, però que hi hagi un cert topant per si hi ha nens jugant, que realment buscant la pilota no se'n vagin a la carretera. Tenim també una de les demandes que hi havia, una sala d'estudi 24 hores. La sala d'estudi 24 hores és una demanda d'estudiants que ens fan, joves o no joves, de dir no hi ha espais 24 hores. Però com et fiques aquí a ficar una cosa de 24 hores? Precisament perquè hi ha serveis que tindran seguretat 24 hores. I no tindran seguretat 24 hores perquè aquí s'hi fiqui, sinó perquè els serveis socials, la gent dels serveis socials té seguretat totes les hores que treballa, no perquè els treballadors socials sigueu perillosos, sinó
perquè hi ha seguretat. El fet de que hi hagi seguretat a l'edifici fa que es pugui garantir aquest espai autogestionat perquè si hi ha algun problema hi hagi algú que hi pugui anar. Tindrem l'espai... Aquí, bàsicament, aquest espai són es poden dividir en 3 espais de 50 metres quadrats on es poden obrir a 150 metres quadrats o de 150 metres. La idea és aquí complementar l'espai sènior que hi pugui haver al barri o activitats sènior. Bàsicament, és activitats per gent gran a nivell de lleure, no de centre de dia ni res, sinó de lleure. Tenim una realitat que és a Balàfia hi ha un centre sènior privat, que és la Caixa, i el volum és gran, són 16.000 persones a Balàfia, per tant, no és descartable el que o es pugui combinar, ja no dic traslladar, però generar alguna cosa combinat. Amb una cuina office que pot generar el menjador sènior, que és una iniciativa de la senyora Pilar, no. Però la Pilar Planella ja ha participat, és una patidora, es va desencallar, no? Es va desencallar una cosa que realment ara va com un tiro, funciona perfectament. Soledat no desitjada, acompanyada de persones majors de 60 anys que poden anar amb el seu familiar, amb un cuidador o cuidadora, i van a dinar per 8 euros, amb un dinar, jo crec, de molta qualitat, acompanyats d'altres persones, es revisa soledat no desitjada, es crea l'espai relacional i a sobre evites anar a comprar, etc. Està funcionant molt bé i és una cosa que podem implementar aquí. I aquí, bàsicament, esplai d'infants. Esplai d'infants n'hi havia, va desaparèixer, de fet, justament es feia l'activitat aquí, doncs és recuperar-ho. O tenim una sol·licitud d'escoltes i magatzems. I aquesta segona banda, aquí hi ha despatxos de serveis socials. Despatxos de serveis socials hem de veure tota la planta de baix, amb les seves sales de reunions, sala d'entrada, etc. Haurem de veure si són els d'inclusió o són els de zona, perquè hi ha una... Ara ja a vosaltres us ho puc explicar, vull dir, ja el POM definirà uns creixements de ciutat, per altra banda hi haurà probablement un equipament nou al Clot de les granotes i s'haurà de fer una redistribució de serveis socials a nivell de Lleida per mirar els pesos que hi ha. Que es faci una altra zona aquí? No, que hi vagi un equip podria ser d'acabar. Això estem parlant del 2021 i per tant encara queda temps, però sí que serien serveis socials de professionals. I l'última banda, bàsicament, espais de cafeteria, sala d'actes i espais d'ecotreball, de coworking per dones, que seria un edifici més aviat encarat a dones, i servei de canguratge durant les activitats amb un espai aquí tancat i ballat per si hi ha infants petits. Per ara no us he parlat de sensellarisme. Pista poliesportiva amb un cobert per la sortida dels espais sèniors o dels infants. El cobert. Obert a ser la sala d'estudi 24 hores. Els mobles són imaginats, l'altre no. L'altre és així com defineix el projecte. Espai per la gent gran, que us deia les divisions. Aquí hi ha la divisió aquesta d'acordió, que es pot obrir i tancar. Cuina office, menjador sènior, sala d'espera de serveis socials amb els despatxos, aquí es veu al final la biblioteca o la sala d'estudi, despatx de serveis socials, i anem a la planta primera. Allò a la planta baixa, aquesta és la planta primera. Aquí us ho resumiré, bàsicament, un espai que és sala formativa o sala de reunions amb uns metres quadrats suficients com perquè es pugui homologar al SOC. I per tant, que aquí es puguin fer CPs oficials d'entitats que puguin desenvolupar o simplement una reunió una mica més gran. Això és aproximadament 30 metres quadrats. Espais per entitats, principalment entitats que alliberin la saturació del centre cívic de Balàfia i, si no, també de barri i, si no, d'altres. Però una espècie d'hotel d'entitats que es basi en el que es farà el reglament de com fer el tràmit o com sol·licitar l'espai. Aquests sí seran espais propis. Intentarem combinar que hi hagi entitat pel matí i entitat per la tarda, però espais propis.
i amb el mateix reglament o protocol que es farà al Palau de Vidre, que és, com sabeu, ja un hotel d'entitats més ampli. I, finalment, un espai d'atenció a la ciutadania que, com a exemples, és un hogar descentralitzat o una segona possibilitat, una descentralització d'oficina de guàrdia urbana o una tercera possibilitat de ser una d'aquestes tres, un espai IMO, ocupació, joventut, etc. Aquí, a la segona planta d'aquest edifici, aquí sí que hi ha les habitacions, menjadors, despatxos, bugaderia, etc., de l'equipament del Servei Residencial d'Inclusió. En 12 places amb aquesta planta, amb els seus professionals i tot l'equipament. Com us he dit, aquí hi ha els menjadors i tot, per tant, es pot fer autònomament tot el projecte aquí. Són projectes que hem d'acabar de mirar si es liciten o es fan a nivell propi, però inicialment fins ara l'Ajuntament, tots els que ha tingut han sigut licitacions exteriors, o sigui, Sant Joan de Déu o Creu Roja o és igual, o qui sigui, Arrels, qui sigui. Tota aquesta planta. I bàsicament aquí tindríem el casal de la dona i els 3 espais polivalents. Un renders de l'hotel d'entitats, de sala formativa, d'un dormitori del Servei Residencial d'Inclusió, doncs sí, fent la cosa digna. Al final, jo personalment vaig fer un procés de reflexió de dir, per què vas a la defensiva? Vull dir, tot arreu dic, són persones que s'han d'atendre. Aquí, després us parlaré del perfil, i el perfil és un perfil que ja ha fet aquest procés. Això ho he dit aquí, ho diré aquí, però no ho he dit mai a fora. És un perfil on ja no hi ha addiccions, on hi ha un procés formatiu. El de l'addicció no ho he dit a fora. Però això no vol dir que no hi hagi espais que s'hagi d'atendre totes les realitats. Per tant, dic, aquí no és persones sense sostre, ni persones que pernocten al carrer, amb la manta, amb problemes de salut mental i això. No és així. I la forma de demostrar-ho és perquè hi ha habitacions. Hi ha un projecte d'aquest tipus, un espai zero, hauries de tindre un espai més diàfan, amb un cert control de més baixa exigència, no un segon pis que hagis d'agafar un ascensor, etc. Aquesta és la forma de demostrar que no s'hi ficarà. Però sempre dic, per això no vol dir que no hi hagi espais que sí, perquè necessitem un espai zero de 10-15 persones on realment sigui de molt baixa exigència i, per tant, aquestes persones que estan pernoctant hi puguin anar. Dit això, també una mica la forma és de demostrar una certa dignitat, no luxe, no estem buscant luxe, però dignitat. Menjador de serveis residencial, doncs també aquí hi ha un espai, òbviament, per fer el menjador. Abans de 12 habitacions, hi ha 25 places. Correcte. En realitat són 10 i 10. Ara diré, per tant, anirem després al pis de dalt, que també serveix de residència. Es duplica, es fa el mateix. Hi ha 2 menjadors, hi ha diferents despatxos de reunions, diferents despatxos de professionals, 2 bugaderies, no estic segur, però quan dic bugaderies no dic industrial, una bugaderia. Per tant, són 2 llocs. I l'altra pregunta que es deriva és, sempre heu dit de 25 a 30, és veritat, ho hem dit des del primer dia. Això vol dir que no ho tenim? No, són 25 places i algunes habitacions que podrien forçar a fer-se dobles, fins a 30. Mai podria ser més de 30. Mai estaria homologat a més de 30. Per tant, la planta segona, que és el tercer pis, el mateix. Servei residencial d'inclusió, els menjadors i certes sales són iguals. Aquí em sembla que hi ha una diferència entre aquesta sala que és més diàfana, per fer una sala més d'actes o d'activitats, etc. I aquí hi ha els apartaments, serveis de cura per les dones, que ara veurem, la unitat d'acollida de dones en situació de violència, que té una entrada diferent, que hi ha uns protocols establerts claríssims de que les persones allotjades en aquest edifici no puguin ser, i tot això ningú ens ha de dir res en aquest sentit, no a mi, perquè aquests protocols ja estan, es consideren. Això també servei de canguratge, etc. Una foto de l'apartament Casa Frània, aquí són apartaments com els que tenim a diferents llocs de la ciutat. Aquí la polèmica és la de
explícitament dir que hi haurà aquests apartaments. Nosaltres ens basem en altres iniciatives, això potser ho explica més bé la Carme Valls i la comissionada de feminismes, però bàsicament la reflexió és de qui s'ha d'amagar no són les dones, qui s'ha d'amagar són els agressors. Òbviament, aquí hi ha un nivell de seguretat i les derivacions no és l'únic recurs que tindríem, òbviament, de persones, de dones en situació de violència, n'hi ha més, i perquè ens entenguem, tot i que hi ha entrades i confidencialitat garantida, entrades diferents i tots aquests processos, probablement aquí no es derivarien casos flagrants o d'un perill molt bèstia. Però sí que és veritat que tant a la CIVA com a altres llocs hi ha espais per dones amb violència de gènere i no és qui s'ha d'amagar. I que hi ha un apartament o més? Són 3 apartaments. 3 apartaments. I, evidentment, l'Ajuntament de Lleida actualment té més places que 3 apartaments. Vull dir, de fet, no només sabeu el funcionament, no només són les pròpies places que hi pugui haver a Lleida, sinó que hi ha casos que explícitament es traslladen fora de la ciutat. De la mateixa manera que actualment hi ha certs casos als allotges a Lleida, les allotges a Lleida, i certs casos els envies fora per una qüestió, aquí fiques un altre esglaó. Hi ha casos que estan allotjats aquí, hi ha casos que estan allotjats en altres apartaments de Lleida i hi ha casos que s'envien a fora. Una altra foto de l'apartament. I coberta superior, que això serà practicable. Hi ha una part de maquinària, però inclús està dalt, allò de dir, hosti, no vull sortir enlloc i vull fumar, doncs pujar d'alguna forma. Això no us interessa perquè és plaça pública, el que us deia abans. Bàsicament, què són els hubs? Vull dir, aquí no genera el debat de si és més acertat o menys acertat el nom. Us ho dic amb confiança, perquè tampoc no va ser idea meva, però és veritat que tindrem una sort, que una vegada un hub estigui fet, ja diràs, allò que faran aquí és això, perquè no és només un, seran diversos. Actualment hi ha en previsió el d'Acadèmia i el del Clot. El del Clot no té un espai residencial, però sí té espais, si funciona igual, tindrà també algun espai social, que és que la idea és fer-ho a la parròquia de Santa Magdalena i que sigui un hub. Pensar que era públic, doncs a l'antiga parròquia de Santa Magdalena s'hi ficarà un hub cívic que funcionarà aquí sí com un centre cívic, que ja també és això, però a més amb l'afegit que hi hagi algun projecte, no en aquest cas de pernoctació, no, és cert, no serà així, però també en combini algun servei municipal i algun social. I acabo. El hub també el que fa és recuperar equipaments per al barri. Són equipaments que per l'Ajuntament de Lleida gastar-se 6, 7, 8, 9 milions és impossible. Vull dir, jo no sé si... Jo no sabia de pressupost. Dic, potser això és calderilla. No. És impossible. Impossible que hi hagi un equipament que és gestionat. Per tant, es necessita finançament d'altre i també aquesta idea és una fal·làcia, pensar que un equipament de 7 milions d'euros, Acció Cívica i Comunitària de la Generalitat, dirà, fes No, s'han de combinar diferents, aquest triangle que deia abans, diferents. Al triangle hi ha un efecte que és finançament. Aquí s'ha aconseguit 2 coses importants, que eren un requisit que ens deien els veïns i veïnes i no estava segur que es podria fer, que és que es comencessin tots els edificis de cop. I aquí, ara, a dia d'avui, ja hi ha tot el finançament sobre la taula, firmat. I és un finançament de la Generalitat, de l'Ajuntament i del Govern d'Espanya. Veus? Aquí és un dels errors. Esmeno és amb fons de la Unió Europea. És un dels canvis de la presentació que hem subsanat. Per tant, ja hi ha el finançament sobre la taula i a sobre no és que es farà a l'edifici que hi haurà l'equipament residencial d'inclusió i els altres, ja ho veurem, sinó es farà tot de cop. Quin impacte preveiem? Allà hi haurà 50 professionals cada dia. Ara no n'hi ha cap. Ara, allà, que no es dinamitzarà la zona,
un impacte de 50 professionals cada dia, a diari, i aquí ens ha quedat curs de més de 200 veïns, veïnes o participants, 200 persones i tal. Clar, de 250 com a mínim, un impacte de 25 persones, bueno, és igual, ni que fossin més, és quasi diria irrellevant. Per tant, el que degradi una zona, un equipament social d'aquest tipus, no m'ho crec. De fet, ja us avanço que un dels arguments, veient-lo del model d'inclusió, un dels arguments que sempre es diu és al meu pis, seria legítim dir, ostres, al meu pis em fico un equipament al costat social i es devaluarà. Vaig estar contactant amb APIs, amb col·legis d'APIs i això per dir, escolta, hi ha un estudi perquè és un problema de Lleida, si és un problema de Lleida també és un problema de Washington i d'Àustria i de tot arreu, i deu haver algú que ho haurà estudiat. Em trasllaven que sí ho havien tingut en compte però que no hi havia cap estudi perquè era irrellevant. O sigui, hi havia molts factors abans que l'equipament social que tenies al costat que feien devaluar o revaluar els. El fet que una zona estigui degradada, evidentment ho és, que estigui bruta ho és, això, que no estiguin els contenidors, tal. El fet que hi hagi certes coses, hi ha diferents factors. Que tu tinguis un equipament al costat no és l'element ni el primer, ni el segon, ni el tercer, ni el quart, que ho fa un factor. Que l'equipament degradi la zona, això és el que hem de mirar nosaltres que no passi. M'explico? Aquest, francament, amb 250 persones i un impacte amb un perfil determinat, amb uns professionals, és el que entenem que aquest no degrada la zona. Per tant, si ha de fer alguna cosa, ha de revaluar els pisos. Tampoc no vull exagerar, tampoc no valdran el doble els pisos que hi hagi davant, però... I sí, bàsicament això. Aquesta era la presentació. Una mica el perfil, acabant amb alguna que potser us pot generar més interès, és el perfil de les persones. Com deia, ara ho encaixo amb el model d'inclusió, que ens faltava aquest pas, aquest salt de persones que són perfil que estan a l'allotjament de carrer Tallada i que poden fer el pas. De fet, ja n'hi ha alguns d'aquests equipaments, hi ha alguns, que és el sostre 360. El sostre 360 és un projecte per a joves que són pisos de 7-8 joves on hi ha un seguiment a nivell ocupacional i els que arriben a Jericó d'aquest perfil ja es passen al projecte 360 i després fan un pas a autonomia. Però són per joves. I necessitàvem un que fos per més enllà dels joves. I per tant el perfil és un perfil que no ha de tindre un impacte, per això us ho dic a vosaltres. Ara fora ja vaig, no a la defensiva, sinó al de dir, hem de ser conscients, una mica amb el discurs que l'anava a fer al final, però van tallar amb el discurs del pare Torres, de dir, aquí hi ha solidaritat per tothom i és una realitat que existeix. Francament, un comentari de quan cobreu arrels, va ser... sí, va ser impressionant. Ja està. No sé si m'he allargat una mica, potser molt. No. Bueno, bé, moltes gràcies, no? Jo crec que ha quedat molt clar. Moltes gràcies per tota l'explicació, no? I els detalls. Jo sí que et volia fer una pregunta, perquè les places són d'estada temporal, no? Quant temps... Ocupa la part entremitja. Ja tenim projectes estacionals, que estacionals vol dir que comencen una data i acaben una. Evidentment això no és, i hi ha projectes o places que són, no dic per sempre, però un Housing First està buscat per això, un espai residencial pot ser, com a Josefines el perfil serà gent que ha sortit del Housing First, que és autònoma, però que ja està en una situació que també serà de per vida. Això és mitja estada. Mitja estada vol dir que han de complir uns itineraris per sortir allà. N'han complert alguns per derivar-los i han d'estar un temps. Per tant, no hi ha un límit temporal, però tampoc no és un projecte residencial de sempre. Per tant, mitja estada. Hauran de complir els seus itineraris per a que puguin sortir d'una cosa que és complexa, que és d'una situació de sensellarisme. Jo no dic de sense sostre. Sense sostre hauríem de ficar molts més recursos i de fer el camí. Però en una situació de sense llar, com realitats que em vaig trobar l'altre dia, el Dia Internacional del Sensellarisme, Sant Joan de Déu va
organitzar un cafè molt xulo, us ho recomano moltíssim. De fet, l'he ficat com a exemple. Allà davant de Cultura va ficar unes tauletes, una cafetera i feies cafè amb una persona que sabies que era una persona sense llar. I allà veies el que la gent demana, quines cares, si són... I veies una mica la diversitat del que hi ha. Què volia dir amb això? Ara se m'ha escapat. Sí, per tant, allà moltes d'aquestes persones és les que estaven fent aquest procés de transició cap a una vida autònoma. De fet, em vaig fer dels cafès que vaig fer, em vaig fer un amb un noi que sí tenia uns problemes potser de discapacitat intel·lectual molt justa, que havia treballat tal, que havia patit unes situacions d'alcoholisme, això, però dintre de la normalitat, vull dir, del Marselles, saps? Amb un accent de Lleida que tirava, pegava una bofetada. Llavors, per tant, un perfil que realment pugui passar a una altra fase després de entre 6 mesos i 2 anys. Alguns 3 anys, alguns als 3 mesos ja... Doncs millor, no? Vale. Sí, apago la presentació perquè si algú vol fer una pregunta des de casa, el veurem potser millor, no? Va. Així, jo intentaré donar un web. Jo crec que fins al temps que tu i jo hi vaig estar a la reunió del barri de l'acadèmia també va quedar realment... Quan parlàveu era d'una reunió que hi havia ahir. Ahir també té el hub de carrer Acadèmia. Va quedar molt impactada el que va. Però sí que m'agafo també una mica... Perdó, però matiseu per què? Perquè potser no s'està fent o alguna cosa. O sigui, va haver una tensió de que no volen o alguna cosa així, no entendre. Comença, o sigui... Discrepàncies. No, bueno, ahir els veïns del carrer Acadèmia ens havien cridat per fer una reunió a la parròquia i hi havia moltíssima gent i d'alguna manera tothom, perquè el presentador ja va estar una presentació molt distorsionada. Clar, no ho organitzava l'Ajuntament, entenc. Vale, ja era algú del barri. I llavors allí es va crear una dinàmica d'alguna manera preocupava, perquè jo tampoc no m'ho esperava, sincerament, ni m'esperava tanta gent ni m'esperava tota aquella ràbia. Però dius, però tio, si encara no saps de què va, és que la nafra, o sigui, l'esperada abans de la nafra, però si no saps res, i que la persona que ho presentava ja era molt distorsionant de la realitat. Jo deia coses, només per dir-vos, que parlaven de l'antic alcalde, que dius, però què tindrà a veure ara el que va pensar el Cuello. El Cuello, què tindrà a veure el que li deia el Cuello a el que ara? No cal que et remontis. Ja està, ja va estar. Bueno, em vaig quedar molt impactada. Delinqüents, paguem impostos, però això, primer nosaltres i després els que no paguen impostos, i això mal. Vull dir, un discurs molt bàsic. És veritat que, com comentes, la reunió ja estava feta, ja això ho sabíem prèviament. Vull dir, quan vam intentar a veure si es podia presentar i ens van dir que no. Vull dir, estàvem molt pautada per... Si vosaltres oferiu per la presentació i no accepten, és que llavors... Bueno, potser és el que deies al principi, de fet, no? Però ens van una cosa i dius, bueno, però és que és una assemblea de veïns, fantàstic. Però llavors, per què convides? De fet, com van convidar els regidors, no a tots, a mi no em van convidar, vull dir, el projecte no em van convidar, però conviden a la regidora de barri. Vull dir, no és que no hagin de guardar cadires, nosaltres estem de peu al final, havies de sortir a la palestra, per tant, tot molt intensiu. Però jo crec que referies més que com es va muntar, que es va muntar amb aquesta intenció, al discurs tan bàsic de que tothom assumia que sensellarisme era delinqüència, que el projecte degradaria l'espai, que hi ha aquesta fal·làcia de les quotes de barris. És una fal·làcia de les quotes de barris. Avui, al Segre, un periodista del Segre que conec m'ha demanat, escolta, vols dir que no hauríeu de fer ja el mapa i no amagar el mapa? I li he dit, mira, el mapa, hi ha 2 factors que el fan molt complex. Que el mapa, on fas el tall,
dels serveis que són socials, òbviament, l'allotjament, el menjador social és un servei social d'aquests d'inclusió, el centre de reducció de danys de tal ho és, el dispositiu ho és, però els pisos de menors no acompanyats, sí, també ho són, dirien. El de violència de gènere també ho és, sí, també ho són. Els pisos de mesa d'emergència ho és. On fas mesa d'emergència? És que tu, ja sabeu que pagues un lloguer. On fas el tall? Perquè ahir, jo em vaig quedar, des del més impactat que ve, ahir es va dir que allí al barri ja hi havia quota perquè em van dir alguns i van dir aspros. Aspros, per favor. He mirat ni l'any 75, ni quan es parlava de subnormales, no hi havia polèmica d'això. Que Aspros es consideri un equipament, ja no dic Sant Joan de Déu, el de salut mental, que va funcionar perfectament i no genera cap problema, sinó es va mencionar Aspros. Llavors, al mapa, primer és on fas el tall. No, és que també tenim Aspros aquí. Ostres. Segon, públic o privat? Què fas als públics? I del públic, què fas a l'Ajuntament? Clar, primera complexitat. I la segona, més important, és la intensitat. És cert. Un centre de reducció de danys, que és on la gent va a consumir, ja no d'oci, va consumir, i per tant el perfil que hi va ja és un consumidor pur. Òbviament, és innegable que l'impacte que té a nivell visual hi és. I per tant, és un recurs d'impacte gran. I el que té més places també és un recurs d'impacte. La Fundació Jericó té 96 o 94 places i també és un impacte gran pel volum de gent. Però després els impactes, com els defineixes? Què és els pisos de temporers que només és l'estiu, com els fico al mapa? Sí, fica'ls, però amb quin impacte té? Jo he vist, evidentment, he fet una distribució i ja s'ha repartit, però és cert que els impactes no. Però els impactes també depenen del tipus d'equipament, d'on els tens, etc. Aquí compro que el centre històric és cert que en té i té els impactes principals. És innegable. El que és una fal·làcia és dir-lo de les quotes. Perquè a sobre, si Pardinyes té 3 equipaments menys que un, dirà, jo en vull 3 menys. No és de dir, no, és que hi ha un reparto. No, és que diran, no, és que aquí en té un menys, per tant jo vull un menys. No sé per on anava, però és la reflexió aquesta dels... No, jo diré que a mi em va preocupar molt. I clar, em preocupa, jo m'alegro que diguis que continueu fent. És a dir, doncs escolta tu, és així, que sigui això i endavant. A part que ens perdria un equipament magnífic per el que ens explica. Però sí, volia fer la reflexió, potser t'ha de animar una mica. I que jo, quan pensava que havia d'anar a aquesta reunió, que no m'esperava, evidentment això, però sí esperava una certa polèmica, era de dir, ostres, la gent que pots ser tan solidària en moments d'una gran crisi, i que s'ha demostrat, i ara mateix a Andalusia, tot el que ha passat, és a dir, és com si no poguéssim entendre que aquesta solidaritat també la podem exercir, perquè clar, que sigui un grup que hi ha diverses coses, crea un esponjament. Ja no els col·loques en un lloc allà separat. No, és que entre tots ens sanem. Ells ens han donat nosaltres amb ells. És a dir, que es puguin entendre aquest concepte. És a dir, és com que a part, el que em sap més greu és que després de tot això no encantarà ni gall ni gallina. És a dir, no hi haurà tots aquests problemes que ells ja imaginen tot això. Perquè, perdona, aquell barri, justament l'acadèmia, que hi ha el supermercat aquest, al Mercadona. Al Mercadona, gent demanant a fora, en un cantó i en un altre, n'hi ha sempre. Però és que a part, és a dir, és un banc del carrer. És a dir, que hi ha gent demanant. I quantes vegades no veig gent del carrer que està parlant amb ells, que estan tenint converses, perquè la gent no és tant. És a dir, després en el dia a dia, si te'ls trobes, perquè estan allí. Llavors, és com pots trencar això. També hi ha fa temps que es parla d'un fenomen, no recordo la terminologia anglesa, no se la coneix, que és no a de casa meva. Soc solidari, però que no estigui actualment. No sé, puc ser solidari amb Andalusia, puc ser solidari amb Àfrica, puc ser solidari amb el que sigui, però no als veïns de casa. Llavors, això s'ha demostrat amb dades, però que penso que està bé d'explicar, de dir, la degradació que s'ha dit ja hi era, també abans que es comença a fer coses, per tant, s'ha de fer potencial d'una altra manera, per recursos. No sé, perquè el que deia dels equipaments, és a dir, a veure, la presó de Lleida,
són necessitats jardí. Jo vaig al·lucinar una mica quan vaig dir que va començar, però a la Mariola, si recordeu, van començar els pisos dalt d'estàntic allà mateix, que jo vaig dir, ostres, saps? Perquè era com la Mariola sempre ha estat una. Per tant, no és cert, o sigui, aquest tema més clar que la presó de Lleida, els pisos allà mateix, i l'escola i tot, vull dir, no, a mi això no. Ara, com convèncer els veïns realment és el que més me preocupa, en el sentit que ja els veig, que dius, és que encara no han començat, si no dic res, ja s'estan manifestant. A nivell polític. Això no té convèncer a tothom, de vegades que s'han de veure, perquè si no, per aquesta regla de 3, moltes vegades no es fa mai res, perquè sempre tot el que es fa és no. El temps al final que moltes vegades, no sempre, que això és el seu puesto. Sí. Convèncer. Bueno, proporcionant la informació, no? Proporcionant la informació del recurs i no, aquesta presentació es veu superclar, el recurs que és un recurs espectacular. Perquè has parlat de procés participatiu al principi, no? Perquè això d'on venia? Jo m'he quedat amb el concepte, però no sé... A veure, és molt diferent el procés participatiu de la informació pública. A Balàfia s'han fet els dos, però no, el procés participatiu es va fer el seu dia amb els membres del grup dinamitzador, que és bàsicament el Consell de Barri, on hi havia associació de veïns i entitats. I, per tant, es van definir els usos que havia de tindre. Tots els processos participatius per definició no són vinculants. Aquesta és una de les altres coses que la gent que ho sap, però en aquest cas es va seguir quasi a rajatabla, amb més metres quadrats o menys, canviant el menjador social per l'espai residencial d'inclusió. D'acord? Després s'han fet 11 vegades a mitjans de comunicació ha sortit la notícia, no 11 mitjans, 11 vegades a diferents mitjans, on ha sortit Hub Balàfia, amb aquestes places, amb aquests sociocomunitaris des del setembre del octubre del 2023. I es va fer una presentació pública de 60 persones, de 60 i pico, a Balàfia, que era una presentació oberta. Per tant, es va fer els xecs. Presentació pública de 60, ningú va ficar cap problema, estava oberta a tots els veïns, gent post de dir, això es procurarà, tal, normal, ja està. I de cop surt això. Quin és l'argument? L'argument és, això es torna a generar aquest foc perquè a mi no m'ho has dit i jo no ho he decidit. Dos factors. A mi no m'ho has dit és veritat, a 16.000 persones de Balàfia no vam arribar. I ara el concepte és que hem d'arribar a 16.000 persones. És així de trist, hem d'arribar a 16.000 persones. De fet, es farà una bustiada, si no a Balàfia, a la majoria de Balàfia, amb un tríptic que és similar a això. Perquè l'argument és, a mi no m'ho has dit. Ja, però ha sortit 11 vegades, Alde. Ja, però jo no llegeixo els diaris. Ja, però és que es va fer un procés participatiu. Ja, però jo no hi era. I tercer, hi ha una presentació pública dels veïns. Jo no hi vaig anar, a mi no em va arribar. D'acord? I el segon factor és jo no ho he decidit, i aquest és el perillós. Aquest és el perillós del discurs, no estic, però de l'altre regidor que va sortir, que va dir que aquí s'ha dit que s'ha d'explicar, hasta jo ho firmo. Perfecte. Que s'ha de consensuar, hasta jo ho firmo. Però que heu de decidir, no. I és una fal·làcia, és molt difícil d'explicar a un ciutadà que no decideix, que de lo que es participe, que a Josefines ho van fer així, i això és important. Hi havia espais i usos que es participaven, el que vulgueu, que tal, millor un centre formatiu, no sé quantos, una cosa de bar. Dels equipaments també van participar quines són les necessitats de barri, gent gran, tal, no sé quantos. I de l'equipament d'inclusió, que és el pal de pallet també del finançament, es va participar què és el que no es vol, com s'hauria de fer, etc. No l'ús. Ara, tant a Balàfia com a Josefines, el que es vol, el ferro calent és jo no vull, per tant, jo decideixo que allà tot l'altre em sembla bé, menys l'espai residencial. I és un caldo de cultiu fantàstic per un discurs que sigui simplista, perquè quan dius alberg i que ho podeu decidir vosaltres, ja està. I l'altre, imagineu, 2 hores explicant. I que de la resta d'espais no hi ha hagut cap queix, no?
no hi ha resta d'espais. Dos de dos. No, però vull dir, no hi ha hagut cap comentari, no? Realment el focus Dels espais o dels serveis. sí, de resta de serveis No, de l'equipament no hi ha hagut cap bueno, comentari, no? No, diuen tot això, exactament això, menys, saps, lo de 25 persones no. Clar. Això tot sí. Bueno, de fet, jo vaig fer unes fotos per uns cartells que hi havia a l'Àfrica, per allí, pintats al comerç i tal, Amb comerços. no l'Albert. Sí. Bueno, perquè és la mirada on s'ha focalitzat, no? I no s'ha mirat que és un espai comunitari en què hi ha molts serveis, no? No, ara de fons, aquí jo entenc que té un efecte a nivell de treball social. I ara parlo, evidentment, d'un tema que jo no soc treballador social, però sí que hi ha un factor que crec que s'ha de treballar de forma transversal, que és traslladar a la ciutadania les evolucions de les persones o els problemes a l'hora d'evolucionar. Vull dir, és veritat que hi ha ara tiro 3 passos enrere, et mires en general els serveis socials tant de zona i aquesta imatge de prestadors de tal. Quan parles de sensellarisme, simplement de gent, de mantindre a gent en vida, ho dic molt bèstia. La percepció que hi ha no es percep que es treballa per l'evolució. De fet, inclús fins al dia a dia fa que les administracions no tinguin temps de dir com els teus fills trenco aquest sostre invisible i tot això. I crec que molt en general treball social i administracions han d'anar amb aquest factor de traslladar a la ciutadania que no és simplement mantindre les pagues, les subvencions i el tal, sinó que es treballa una mica per... Molta pedagogia, no? Però que també els cartells i no hi diu res, no hi diu mal, no diu res. Quan diguis, posareu, què posareu? Farem... No ho tindrà. No? No s'espera. Bueno, han fet un quadríptic molt xulo que us he compartit també per aquí. On se t'ha guardat la presentació abans, no? És que no sé on anar mi equip o... Aquí més a baix de la carpeta d'aquí baix. Aquí. Vale. No, el pendrive no l'hi té, ara. No. No és cap aquí. Hi ha un quadríptic molt xulo que, de fet, us el passaré. I la idea, a veure, al nivell comunicatiu, l'estratègia, que ara tot just està començant, dius que tal, ja, però també és veritat que quan estava el foco al punt màxim és com tirar aigua quan és un foc de gasolina. Llavors ha anat per vies de mitjans de comunicació, on hem intentat anar explicant, també amb xarxes. Per altra banda, reunions sectorials, estem fent reunions amb entitats esportives, amb entitats de ciutat, socials, etc. I després també al BI. I al BI, ahir vam començar les atencions BI a BI, on es pot demanar cita, 3 dies a la setmana durant tot el mes de febrer, i a part farem aquesta bustiada. Per arribar al BI, el que us deia, ja assumeixo que això que us feies una cara, home, que es digui que has d'arribar als 16.000, doncs sí, resulta que hem d'arribar als 16.000 per explicar-ho. I per tant és aquesta pretensió. Anar a mitjans de comunicació per una banda, grups municipals o polítics és una altra cosa, però també és mirar la comunicació, entitats i persones rellevants o prescriptors, i als prescriptors no els demano donar un pas endavant com heu donat vosaltres. Els dic, veus alguna cosa negatiu que tingueu que tenir en compte? No. I per tant, el que estem buscant és el sí crític o sí condicionat. Explico l'exemple. Amb l'associació de comerciants de Balàfia, quan vam veure la presentació, això sí, però com ho sé que em faràs això? Dic, vale, això ho accepto. Vull dir, si jo faig això, sí, si tu fas això, cap problema. Dius lo dels 16, no? Dels 16.000 veïns, potser, clar, no ho vau plantejar des de l'inici perquè tampoc us donàveu per fet que generaria aquest discurs d'odi, no? I ara, en funció del que s'ha anat generant, heu tingut que canviar una mica l'estratègia. No us imaginàveu que passaria això? Vam fer tots els xecs.
I quan s'incendia per una qüestió genuïna d'un grup de 10 veïns que diu a mi no m'ha arribat, que és el que us deia dels diaris, no m'ha arribat 10, doncs vinga, fem una reunió de 10 veïns. No, i es converteix en 140 veïns. I aquí, aquest salde, aquí hi ha dos factors, que és el grup de WhatsApp, però sobretot, no diré noms, però no és una sospita, amb això jo soc poc polític, però és un fet. Hi ha dos grups, un que està a nivell municipal i un altre que no, que encara no, malauradament, però que encara no està allà, que ho atien, clarament. Després n'hi ha un altre, que és més gran, que també és d'això, que s'aprofita de la inèrcia. Però després n'hi ha dos, que són els que directament, de fet, el megàfon... La pàgina de l'Aliança Catalana és fet, no em recordo com se diu, que unia no sé què, i està tot el dia en tots aquests. Les persones que megàfon a les manifestacions no és un veí del barri, sinó és d'un altre grup municipal. Llavors, aquest és el factor que genera, com dic, després, que genera també un discurs que és molt... Quan dic que és molt fàcil, ho dic... Els hi dono inclús aquest... Felicito amb això, que el discurs és molt senzill. Alberg, delinqüents, s'acabó, i degradació. És que és molt simple i nosaltres no aconseguim fer-ho simple. Per tant, hem d'arribar amb un quadríptic que hem tardat 2 setmanes en planificar, que segur que diran, bueno, però aquest no em dona informació, però és així. Perquè, amb el quadríptic potser la pregunta que t'anava a fer, perquè si com a Ajuntament de Lleida us plantejàveu iniciatives o algun tipus de pedagogia per lluitar contra aquest discurs d'odi que hi ha en aquest barri que es trasllada a d'altres barris, no? Amb iniciatives o fer... Sí, tenim una reunió. Primer és el posicionament d'entitats. A vosaltres no us he de dir res perquè ja esteu més que posicionats, però posicionament d'entitats. Per tant, que quan diguis com a grup municipal o grup social, hagis de contradir el que diuen els col·legis de treballadors socials, hagis de contradir el que diuen les entitats socials, la taula de sensellarisme, hagis de contradir el que diuen, imagina't, les entitats de discapacitats intel·lectuals, hagis de lluitar contra aquest discurs que hi ha de ser, perdó, contra aquest, que això ja és complicat. La segona cosa, tenim una reunió que vam tindre que cancel·lar amb la directora territorial, no sé si és... No, però després és que no sé si la consellera o la directora, no recordo, amb algú de Generalitat per precisament amb això treballar conjuntament en discursos. I la tercera iniciativa del que nosaltres farem, independentment de que el grup municipal i Ajuntament ha fet alguna de xarxes del per què no són certes coses, el que precisament avui he estat amb Sant Joan de Déu i una de les coses que els he demanat és, sisplau, que generin un article, com van fer el seu dia amb el Housing First, on surti algun testimoni i això, i visualitzes una mica les realitats de les persones. Us dic que és un article que va fer el seu dia Arrels amb algú, que és veritat que l'Ajuntament me da piso, però després a dintre tu veies una cara i veies una certa situació. No dic que t'empatitzis, però visualitzes alguna que no és proper. Però sobretot n'hi havia una del Housing First a La Vanguardia, crec, que era excel·lent. Visualitzaves diferents realitats, un d'un color i dos d'un altre. Però en realitats d'una situació que potser no t'empatitzes que et pot passar a tu, però no és tan llunyana. Perquè a mi una de les preguntes que em van fer al ple, i això s'ho puc dir perquè és públic, Vox em va dir, senyor Joanes, vostè pot assegurar que a Balàfia no hi aniran immigrants sense papers? Per favor, la situació de sensellarisme és independent de la situació, però per mi hauria estat fàcil, és el que deien.
Ja està. És a dir, que moltes vegades amb aquestes grans concentracions com la que vam viure ahir, se junta el que de cada casa. Però, en canvi, els que poden tenir una esperança de que això pot ser interessant, no tan sols per ells, per la població en general, doncs pot capgirar una mica aquesta força que porten determinades persones, determinats grups socials i grups polítics que els interessa. De fet, ara t'ho diré, però de fet era el que us deia, del hub cívic, que sigui un nom raro, fa que té una cosa negativa, però també té la positiva que quan estigui fet ja diràs, és allò, és el hub, és aquest rotllo, vale, perfecte. I per tant servirà d'exemple. I per tant nosaltres ens volquem amb que sigui el de Balàfia, que és el primer, sigui ideal i idoni. Quan a Balàfia, que és el que està més proper, les obres, això és important que no ho puc assegurar perquè hi ha processos de licitacions i tot això, però la previsió seria que ara començarà la licitació, ens entrarà al projecte executiu, començarà la licitació del projecte d'obres i la idea és que comencessin obres al finals de, diuen tardor, jo dic finals de 26. A la meva pregunta de quan duren les obres, em diuen... No se sap mai. No se sap. Però, sí, pot apagar el micro, però aquest tipus d'obres un any i mig sí està. Per tant, l'escenari dels serveis, l'escenari 2028 és aquest el que és. Precisament aquest és un dels errors que sí que ens podem aixecar perfectament, que és lo lents que és o que hem anat, m'és igual. Quan si això s'estigués fent i estigués ja un mur fet i tal, tindria un impacte diferent. Per tant, ara, és igual, el de eleccions, però d'alguna forma assumim en un moment on s'activen certes coses, en un moment on tot just es començaran obres. I seria diferent que ja tinguessis una pista poliesportiva ja feta, uns arbres plantats, no sé, alguna cosa. I per tant, estem mirant escenaris 2028. El conveni amb la Generalitat marca de 2025 a 2029. Per tant, en principi, la inversió tant de Balàfia com de Josefines, d'Acadèmia, estem parlant de fins al 2029, la inversió dels serveis. Si ara tinguéssim una cosa feta, això ens passarà amb el CAT temporers, amb les construccions modulars, estaran per aquest estiu. I per tant, quan licitem la segona, el lloc on vagi, que segur que generarà polèmica, ja no en genera, entenem que ja no en generarà tanta perquè haurà de... sí, és allò que han ficat... Doncs és digne, no s'ha muntat cap història rara i ja està. Un altre dia n'hauríem de parlar d'aquesta. És el típic problema de Lleida. Però aquest és molt complicat per tots, sobretot per un factor de volums que ja assumeixes que no podràs assumir-los tots i segon, de treball que fas. Les que venen, fas un treball molt assistencial, molt bàsic i no de recorregut. Aquest any no l'esperança, una mica l'expectativa és què coi passarà amb la regularització, perquè de subdelegació del govern, quan parlàvem amb el Crespín, el José Crespín, el subdelegat del govern, i deia, escolta, per aquesta campanya tirem milles, com sempre, no? I diu, no. I dic, però amb el TAP que hi ha, amb el reglament d'estrangeria, ara no em diguis que amb la regularització això anirà. I diu, ens estan dient que des d'abril, que començarà a abril el tràmit i acabarà al juny i es tramitaran així de fàcil. Per tant, l'escenari de tindre a tothom regularitzat és una obra de doble filo, perquè tens tot, o sigui, els pics de feina són els mateixos, hi ha uns moments on es necessita tothom i més, i hi ha setmanes que no es necessita ningú. I, per tant,
l'escenari que tothom que estigui carrer, vindre i fer habitatge tingui papers per treballar, és un escenari bastant raro, És raro. Jo crec que necessari més esperançador. Sí, funciona i realment és d'abril a juny, no? No funciona el tipus de gent sense papers. Però que vaig... Funcionarà o no, amb totes les oportunitats... Podem dir que ja estaran. Claro, tindrà feina per nosaltres. És com dir, ara no... Sobre el període de Sant, jo me l'he imaginat, i hòstia, tota la Setmana Santa, és el primer dia d'Andil. En sèrio? Això no sabia. Sí. Però dic que l'escenari de dir, home, hi ha 600 persones que no tenen documentació administrativa. Aquests, hi ha el dispositiu, que és tal, que és assistencial i ja està. Ara no, ara tindràs les 1.000 persones que s'atenen, 1.100 persones que s'atenen cada any al dispositiu, totes podran treballar. I ja sé que totes acabaran treballant algunes setmanes, però què passarà entre mig? De fet, el cap temporers el que busca és que una vegada estàs amb... O sigui, el canvi de... Coneixeu lo dels pisos de temporers? Pisos de temporers... No, són pisos distribuïts per tota la ciutat que l'EMAU gestiona, que es van fer el mandat anterior i bàsicament és per gent que té documentació per treballar, contracte, que puguin allà. Fins ara no estaven plens i per tant s'acceptava a tothom, vull dir, perquè no s'emplenaven. Encara que fossis, jo que sé, d'Alcarràs i haguessis dit que no l'allotjament, venies aquí, pagues i ja tenies pis. Clar, no les alargues. Quan jo m'ho he plantejat, això dic, és quan s'han emplenat. I dic, bueno, ara a mi no m'interessa algú que tingui un allotjament en un altre lloc i baixi a Lleida. A mi m'interessa que això serveixi per gent que té documentació i està al carrer o gent que està treballant i està dormint al carrer. Aquests són els que m'interessa que vagin aquí. I, per tant, el cap temporers el que busca és que els que enviem allà tinguin contracte, però si no el tenen pels 3 mesos no passa res. Si hi ha una setmana que s'han quedat sense contracte i tal, no aniran al carrer. Poden quedar pagant, la gent que podrà pagar són els preus, ja ho veurem, però que realment això no tingui impacte, que els pisos i el cap temporer busqui el reduir l'impacte al carrer, que és principalment la preocupació. Després n'hi ha un altre que és infrahabitatge, però aquest ja... A més, el que guany també us ho podem dir, que suposo que sí, perquè està lligant ja, és el que queda. Sempre estem 5 mesos de dos, doncs això, hi ha 40 places, que va ser la primera experiència que vam fer l'Ajuntament de Lleida, delegació i nosaltres, i Diputació, no sé com va ser, com dic nosaltres, per haver 40 places al mes de maig, i el 9 de setembre, ja la idea seria maig, juny, juliol, agost, setembre, que aquests temporers que baixen de pobles a Lleida, la idea és que es quedessin sense llar, en situació sense àrisme, evidentment, es quedessin a l'Ajuntament de Serós. Hi ha un debat ètico-filosòfic que han tingut al departament que us trasllada perquè això és més vostre, que és important. Bueno, jo crec que és important o té contingut, potser em direu que no, però per mi és algo que es veurà amb el CAT amb Serós i amb altres situacions quan hi hagi equipaments, que és aquesta situació de que hi ha una persona, sabeu que a Lleida una persona pot pernoctar al carrer, pot, legalment, i l'ordenança, hi ha una ordenança que ho diu, que pot. De fet, és una iniciativa que va promoure el pare Sunyol, i llavors hi ha una ordenança que diu que aquesta persona pot pernoctar, si vol, al carrer. Per tant, tu no la pots fer, també és ridícula, fer-la fora si no tens lloc. Però el debat està amb si l'administració pública té un espai amb places lliures, que no és una realitat que ens hi havíem trobat massa, com ho faig? Prioritzo que aquesta persona a l'hivern tingui un perill perquè hi ha una ordenança que ho diu o he de forçar d'alguna forma perquè estic gastant uns diners que estan infrautilitzats i buits. I això és greu a l'hivern, i ens hi trobarem, però ara a l'estiu ja ens hi trobarem. Què és? No parlo en castellà. Escolta, estàs al carrer, tens una opció d'anar al dispositiu, tens una opció, si estàs treballant, d'anar al cap temporers. Ja, però és que jo em trobo millor aquí, perquè és l'estiu, no s'ofereixo tant, i a sobre allà hauré d'agafar l'autobús o el que sigui.
Ja, però és que jo allà tinc places lliures, a Seròs tinc places lliures. Ja, però és que no és còmode. Bueno, de què estem parlant? Carlos, jo això soc quasi talibà, és a dir, quan dones opcions, i mira que Seròs també està al Marroc de Gras, que està a 4 quilòmetres del poble, vull dir, no estem intentant mirar el tema de transports, mirar el tema de carritos, a la compra, etc. Tot això ho podem anar polir, tot és millorable. Però jo crec que les persones, quan se'ls donen opcions, almenys com a administració hem complert, que a poc es poden anar fent millor i aprendre dels errors, aprendre de les crítiques, ho compro al 100%. Menys, i aquí és opció. Ja, però el nivell és... Els podem deixar continuar dormint al carrer. Clar, si vol dormir al carrer, claro. L'ordenança diu que sí, però l'ètica... Ja dic, a l'estiu no tenim un problema de... No vull ser catastrofista, sembla com es deia aquell, el de la clenxa de Telecinco, com es deia? El dels informativos. Catàstrofe! Sí, però a l'estiu ningú pot morir de temperatura. A l'hivern sí. I a l'hivern, si es genera noves places, pot arribar a la situació, bendita situació, on tinguis places lliures per un equipament. De fet, passa. De fet, el dispositiu d'hivern, l'Iglú, el que està a Cervantes, no sempre està a tope. I llavors hi ha aquells moments que la temperatura baixa 2 graus, que ja genera un perill, segons Protecció Civil, la Guàrdia Urbana o educadors de carrer van i aquesta persona diu no hi vull anar. Si mor la persona o li passa alguna cosa, que de fet pot passar, però aquí sí que és un debat que jo crec que també d'alguna forma us interpel·la, perquè llavors has de forçar una cosa que hi ha eines i pots... Si la normativa diu que pot dormir al carrer... Clar, és l'autonomia de la persona, no? De decidir què vol fer. El que es podria fer és demanar-li que us justifiqués que no vol ser acollit, encara que sigui a Cervantes. I també mirar els motius pels quals no hi vol anar, no? Jo he fet una ruta, un dia vaig fer nit amb els educadors i va agafar a menjar i vaig anar a veure com la feien això i és veritat que hi havia perfils que no pots anar al paper, vull dir, me cago en Dios, estáis aquí, vull dir, gent que... Però és veritat que inclús us parlava d'un espai zero, encara que hi hagués aquest espai zero de molta baixa exigència, un espai totalment diàfan i això, hi haurà d'haver el moment on aquesta persona, no dic se la forci, però bueno, d'alguna forma és dir, no, és que tens exactament l'espai, perquè ara la justificació és jo no estic en una situació tan greu com els que estan allà, o al revés, o el contrari. El meu nivell de consum fa que, òbviament, com que no es pot consumir allà dintre, fa que no pugui tindre aquesta llibertat de consum. O, inclús, situacions, perquè els he demanat persona per persona, d'un nivell de salut mental que generaria problemes als altres. I ja no hi vaig per això. Però, clar, és complicat. Un tema estructural també, que abarcaria moltes coses. Jo penso que al final com a administració hem de donar certes respostes, ens ho podem. Tots els altres temes ja més estructurals, també arriben a saber que ens ho arriben. Però sí, clar, quan tens espai i Nosaltres el que estem representant ara, aquest any, el primer any que hem aconseguit que hem posat els allotjaments que a l'estiu són temporers, a l'hivern estem aconseguint places per Segre, Alcarràs, de persones sense llar. Són els allotjaments que estaven buits, doncs estem aprofitant a elles. Penso que també ha de ser una dinàmica que els espais, ja que financen amb diners públics, es puguin ocupar. Bueno, en format híbrid ningú veu que ningú ha dit res, no? No. Algú que vulgui participar... no se sent? Per favor, això potser és antic, És d'abans, potser. És d'abans. Ara entenc que sí, que ens senten. Sí. Ha degut ser d'abans que hem tancat sense voler el micròfon, però ara està... Sí. Vale. Bueno, doncs ho donem per acabat. Moltes gràcies. I torno a repetir l'agraïment que és estar emocional d'haver sortit un comunicat sense forçar res i això, i per tant... Sí, perquè no havíem ni parlat, No.
Perfecte. Molt bé, doncs gràcies. Moltes gràcies. Fa la Rosa Mari si li escriu ara pel...